d'aquí 10 anys serà absolutament rellevant perquè ho va estar sent ara. Jo crec que dentro de 10 anys hi haurà camp per recórrer encara. Tenim una recerca de primeríssim nivell, publicacions de primeríssim nivell, molt més del que seria esperable per les dimensions del país que tenim. I hi ha una part d'aquesta recerca en la que les dones ja estan fent una contribució molt i molt important. Perquè en vistes de, de la lentitud en què veiem aquesta progressió, Eh, creo que no hay que, que ceder en ningún esfuerzo. El que ens cal és visibilitzar-les més, ajudar eh, a que les dones que volen fer recerca puguin desenvolupar la seva carrera sense les traves eh, que tenen encara ara per a poder fer-ho. Hay que intentar eh, trabajar a, a muchos niveles diferentes para que efectivamente dentro de 10 años haya todavía trabajo que hacer pero que hayamos avanzado claramente en la buena dirección.